S'acosta el Nadal i és l'hora de preparar l'arbre, treure la decoració nadalenca i cercar un tió. En aquest cas, Naturístic, des de l'Oficina de Turisme de Vallirana, ens porten una proposta ben divertida i original. I és que amb la iniciativa Caçations ens conviden a buscar el nostre propi tió enmig del bosc. Doncs a veure, aquesta iniciativa va començar l'any passat, vam fer la primera edició durant la Fira de Nadal del 2014 i amb l'èxit que va tindre vam decidir que aquest any ho faríem i ens van contactar amb nosaltres altres zones de Catalunya que també feien el Caçations i vam decidir fer-ho tots junts a través de caçations.cat. Les famílies fan la reserva del dia que volen vindre a fer l'activitat, llavors 3 o 4 dies abans se'ls envia un mapa amb les indicacions del lloc on trobaran el seu tió. A part, els tions són personalitzats, cada nen tindrà el seu tió i el trobarà perquè tindrà una nota dient que s'ha de portar bé, que ha de donar-li de menjar per després al Parc Nadal que cagui molts regals. Som tots família, venim de diversos puestos de Barcelona i ens vam assabentar d'aquesta activitat per la Núria, de Naturístic, d'aquí de Vallirana. És la primera vegada que ho fem i ens sembla molt bé perquè els nens han gaudit molt. El tió ens va enviar un mail, és molt modern, unes indicacions, un mapa i unes coordenades de GPS. I quan hem arribat al lloc on se suposa que estaven els tions, buscar una miqueta, perquè estan amagadets i res, els nens en un moment els han trobat. Jo vinc de Cornellà amb la família, nosaltres venim de Barcelona i l'experiència ha sigut molt bona, els nens han disfrutat molt i la veritat que molt original i molt divertit. No, a l'hivern anem a buscar un tió, però un tió tan maco com aquest no hem trobat mai. I tan ben preparat, no. Els crios s'ho han passat molt bé i estaven molt emocionats i en la cara quan ho han trobat es diu tot. Molt xulo i a mi m'ha agradat molt. M'ha agafat un tió i l'emportarem a casa. Que posava una carta nostra al sofà mirant la tele.